Soc de terra i de vent sense pretextos. Jo hauria volgut ser molt més de mar, navegar i veure costa des de fora, sempre jove i ardit, de port a port, descalç a bord, els records al zènit i la vista clavada a l'horitzó. Jo no sóc de la mar, i he anat a raure. M'heu de cremar en el lloc i a l'hora justa que no permet solemnitats inútils, quan més difícil és beneir déus si t'enfrontes al sol indefens, nu, allà al pic de l'estiu, que s'interposa entre tu i tu mateix i et desespera, a les 12 de sol, sense recés, ventalls ni un mal alè de marinada. Jo no sóc de la mar, però dueu-m'hi, perquè he triat la mar. M'hi vull quedar. Una mar que descric precisament. Quan escampeu les cendres cap a l'aigua, a l'esquena tindreu la Savinosa, davant la Rabassada, i allà, al fons, la ciutat que corona el turonet. Que alguna caigui a sobre de les roques buidades per la fúria de l'onada. Les altres, que s'arrebatin amb l'escuma i que un polsim arribi per atzar a Menorca, a Sardenya o a Sicília. I si no, tant se val. Deixeu-ho estar. No ve d'aquí. Tot és literatura. Abans de tanta lírica, voldria que les mans em donessin per trencar el monòleg d'aquesta ràbia fonda d'origen mineral, clavada al cor. Una gran ràbia que no es desenllera sense escopir la cara, si no es criden les blasfèmies que es poden esventar només des d'un cos d'home desfermat, com si fos petit Déu i els mots cremessin, com si els pulmons donessin i com si jo, que he viscut de cara a cara, tingués dret a triar la meva mort. Repeteixo que feu el que vulgueu. Només heu d'estar atents a això del foc. He sentit durant anys que s'esveia la il·lusió que circulava a raig entre el cor i el cervell, amb una eufòria que s'escampava plena d'energia, convertida en desig inaturable, en desig que tants cops han refrenat. Al capdavall, tot el millor de mi haurà acabat en cendra dispersada pel sentit pràctic, l'ordre i la raó, amb un menyspreu complet del clam i el crit, en benefici d'una solemnitat estúpida i gastada que regeix sobre amics i enemics. Que vell seria, que vell, que s'esventés a fons, per sempre, i que el desig prevalgués sobre el seny. Però no, no serà. S'imposaran els preceptes damunt la fantasia i el món obert, sense fites ni límits. Deixaran pas, com sempre, a sensateses de criminals que ofegaran la vida com sempre han fet amb l'excusa de l'ordre. No deixaran espai per l'alegria. La llibertat s'ofegarà amb la corda que mida el coll dels proscrits i dels àngels. I tant se val. No en feu cas. Insistiu. A cada pas, a cada mot, a cada giscle complet, sense peròs, d'orgasme que us comuniqui amb el cor de la terra, haureu vençut durant un breu instant. Guardeu-lo als ulls, dueu-lo a la mirada i repetiu-lo, si es giren d'esquena. Entre tu i jo, lector, faig testament perquè recordis aquestes paraules i les transmetis quan jo no hi seré. Si no em fas cas, em valdré de la nit per aparèixer i t'estiraré els peus. Recorda-ho. Foc per mi. I per tu llibertat, alegria i desig.